jo. Sí, te l'has notat? Jo pensava que havia vist... Se l'has notat, Molt bona vesprada a tots. És en veritat. Bona vesprada als tallers majors, president, públic. Volíem començar esta primera xerrada de col·loqui. Sabeu que el tema sempre és molt interessant quan parlem d'artistes. Enguany anem a parlar d'artistes ballers infantils, però antes que res vos dir-vos que tenim 4 xerrades col·loqui que seran a començar avui, este dijous i els 3 dijous que venen, però al mateix temps sabeu que tenim una exposició fotogràfica que vam inaugurar el dissabte passat en la sala d'exposicions del Col·legi de Manistes, que també sabeu que està, per recordar-ho, per si algú, que està oberta tots els dies, excepte diumenge i dilluns.